Si Junts no hagués rebut el document de registre d'entrada a la Secretaria General del Consell de la Unió, amb la sol·licitud de l'oficialitat de la llengua catalana, no haguessin votat a favor de Francina Armengol. Són molts i molts anys de masses partits polítics de l'estat espanyol anant en contra dels nostres drets lingüístics. Jo he vist de prop com es portava aquesta negociació i puc assegurar que el govern espanyol ha fet tot el que estava a la seva mà perquè s'aprovés l'oficialitat del català a Europa. Qualsevol cosa menys ràpid serà i qualsevol cosa menys fàcil. De la mateixa manera que el català és una llengua espanyola, el castellà és també una llengua catalana. El nostre objectiu, i ara aquesta vegada ja ha de ser, és aconseguir la igualtat. Sense igualtat no tindrem una Unió Europea democràtica. Todo lo que pide Puigdemont, todo me parece mal. O sea, yo lo que quiero es que Puigdemont que lo detengan y acabe en prisión. Jo sóc una persona bastant utòpica, no? Però perquè penso que si no te poses metes a lluny no hi arribes mai. Els somnis s'acompleixen. Falten 24 hores per la reunió del Consell de la Unió Europea, en la qual Espanya, que ostenta la presidència de torn, ha inclòs en l'ordre del dia l'oficialitat europea del català, l'euskera i el gallec. Pol Cruz Coromines, coordinador de la campanya CEIES de Plataforma per la Llengua, telefona al president de l'entitat, Òscar Escudé, abans de reunir-se amb l'ambaixador permanent d'Espanya a la Unió Europea, per tal de comprovar quin és l'estat de la qüestió. Ara 10 minuts vaig cap allà ja. No, jo crec que bé, els hem de dir el que dèiem l'altre dia, és a dir, explicar-los que tenen tots els arguments polítics, que el que farem és apretar-los i responsabilitzar-los del contingut de la negociació. Això sí que els hi diré, perquè si no seria molt fàcil per ells despenjar-se i dir no, mira, és que aquest estat no ha volgut i no negociar res. La reunió ha anat bé, amb la representació permanent d'Espanya a la Unió Europea. Hem pogut explicar-los que tenen tots els arguments polítics, jurídics i econòmics perquè la decisió es prengui demà i perquè la decisió sigui favorable a reconèixer el català com a 25a llengua oficial de la Unió Europea. I asked Sweden to accept Catalan, my language, as an official language of the Union. I això és el que hem intentat comunicar amb la campanya CEIES, amb anuncis als mitjans nacionals d'aquests països en la seva llengua, dirigint-se als primers ministres, als presidents d'aquests països. No hi ha cap llengua amb 10 milions de parlants, no només a Europa, sinó en tot el món occidental, en el que se suposa que hi estem i que volem ser com ells, que estigui legalment tan desprotegit com està el català, i un dels factors claus que el fa estar desprotegit és no ser oficial a la Unió Europea. L'oficialitat a les institucions el que implica és que, siguis on siguis, tu t'adreces a aquestes institucions en català. Això té, per tant, una dimensió simbòlica molt important i que fa que la llengua es visibilitzi conjuntament, com un tot, li dona un prestigi, li dona un valor simbòlic. Pensem a la Catalunya Nord. Els nanos que van a la Bressola, de cop i volta trobaran que estaven aprenent una llengua que no té estatus oficial, però que ara serà un recurs important, per exemple, per treballar a la Unió Europea. Tot això és un efecte beneficiós de cara als incentius, als estímuls que poden tenir les persones que no coneixen el català al nostre país. O sigui, l'oficialitat del català t'obre les portes a generar un sistema d'incentius perquè molta gent que viu en aquest país avui i que a vegades no li veu la importància per parlar català, li trobi. Perquè gent que ve a estudiar a Catalunya li trobi la importància per parlar català. Hi ha molta normativa, moltes directives de la Unió Europea, i especialment en l'àmbit del consum, que obliguen a fer aquells temes dels que tracta la directiva en llengües oficials de la Unió. Per tant, està dificultant l'ús normal de la llengua en el propi territori. Això és el més important de l'oficialitat o no oficialitat, segons sigui el cas. Quan hem parlat de vegades amb multinacionals per la qüestió de l'etiquetatge i ens diuen no, és que nosaltres ja etiquetem en les llengües d'Europa, i dius no, el català és una llengua d'Europa. Bé, estem etiquetant en les llengües que són oficials a les institucions europees i el català no hi és. I dius, d'acord, però és oficial aquí. Dius, sí, però no és oficial allà. I nosaltres amb això ja fem prou.
aquesta conversa ha deixat de tenir lloc. Aquesta conversa l'hem tinguda. También creo que hay otras, te da acceso a fondos de educación y eso, ok, pero ahí el argumento no es emotivo, ahí el argumento es económico, es que crees una industria del idioma que no tenía antes. Permetrà invertir en la llengua, hi haurà inversió en terminologia, en intel·ligència artificial i traducció automàtica, i després té un vessant simbòlic.